més segurs perquè puguin tornar a criar. La font de la Barceloneta ja torna a brollar. L'Ajuntament de Barcelona, en col·laboració amb l'Associació de Veïns de l'Hòstia, ha restaurat i recuperat aquesta font que data de 1830 i que va ser de les primeres del barri. Per cert, que la recuperació no ha estat completada perquè no s'acaba de saber com eren els ornaments de pedra de les aixetes. Per això es fa una crida a tots els veïns que tinguin fotografies antigues que les portin al centre cívic de la Barceloneta. La recuperació de la història del barri de Barceloneta, en petites porcions, com ara pot ser aquesta font, doncs sempre és un símbol més de recuperar la història, De la recuperació d'elements antics a la recerca dels més innovadors i que ens ajudin en el dia a dia. Aquesta és la filosofia del concurs.